Bé, doncs una mica hem programat aquesta compareixença, que no sabíem si venia o no, perquè no sabem fins a quin punt hem de donar explicacions al respecte, però sí que ha saltat una polèmica a nivell de xarxes socials i automàticament se n'han fet ressò a diferents mitjans de premsa públics i privats, i evidentment volem donar-hi la nostra versió, perquè aquests vídeos que han estat circulant i que nosaltres hem vist gràcies a les repiulades que han fet comptes de diputats i de regidors de Junts per Catalunya, doncs evidentment no han sortit d'Aliança Catalana, perjudiquen la nostra imatge i a qui acaben beneficiant per victimització doncs és a la part contrària. Tampoc volem certificar, perquè no en tenim, evidentment, proves clares de que hagi estat Junts per Catalunya qui hagi utilitzat aquest tipus d'estratègia de joc brut. Però és evident que algú està jugant brut contra nosaltres, que la precampanya electoral sembla que ja s'ha iniciat i que, evidentment, fem més nosa de la prevista. I, evidentment, hi ha molta inquietud, hi ha moltes corredisses als passadissos de les altres formacions polítiques i hi ha aquesta voluntat manifesta de desacreditar-nos, de desprestigiar-nos i de presentar-nos al món com els extremistes que no som. I no ho consentirem, emprendrem accions legals per arribar fins al final perquè es determini qui és que ha fet circular, qui l'ha elaborat i qui l'ha fet circular i amb quines intencions, i per poder clarificar una mica tot això, perquè hem llegit, de fet, diversos titulars a premsa escrita subvencionada pel govern de la Generalitat on directament se'ns acusava a nosaltres d'haver fet el vídeo, i evidentment això no és cert, ens defensarem d'aquestes falses acusacions i d'aquestes jugades brutes i no consentirem que el nostre nom es vinculi a aquest tipus de pràctiques que no es corresponen en absolut amb el nostre tarannà polític. No sé si hi ha cap pregunta. Sí, una pregunta sobre el mitjà. Clar, vostè parla del vídeo, però aquest vídeo surt d'una fotografia també feta per intel·ligència artificial d'un mitjà de comunicació en concret que amb aquesta polèmica hem sabut, o almenys jo no sabia, que té una subvenció de l'Ajuntament de Ripoll. Sí, és cert. Deixi'm, com que vostè havia promès en el seu moment eliminar aquestes subvencions a mitjans privats, li pregunto, sé que ha donat ja una explicació, però si la pot fer també de per què té aquesta subvenció i també concretament si hi ha algun altre mitjà privat que tingui subvencions de l'Ajuntament de Ripoll o aquest és l'únic? Aquest és l'únic mitjà que a dia d'avui té partida pressupostària dins el nostre pressupost. És una partida que ve derivada de l'anterior mandat, que per tant el conveni no el va signar el meu govern sinó l'anterior batlle, i sí que nosaltres vam eliminar totes les subvencions a premsa, exceptuant aquelles partides que el que pretenien era fer difusió de les fires i esdeveniments que celebrem a Ripoll. En aquest sentit no hi ha una partida pressupostària per a altres mitjans locals i comarcals, però sí que puntualment, i quan fem fires, la Fira Medieval o el Casament a Pagès, paguem aquest tipus de premsa perquè publicitin aquest esdeveniment, que és exactament el que fa el mitjà Girona Notícies amb cada fira o amb cada esdeveniment que celebrem a la nostra vila. Estem parlant de vora uns 2.000-2.500 euros, que és exactament la mateixa partida que vam heretar de l'anterior govern. Nosaltres en cap cas hem modificat la partida. I si em permet, quin és el criteri per mantenir la subvenció només a un mitjà que diríem que té la rellevància que té o que té l'abast que té, quan hi ha altres mitjans també a les comarques gironines o de Ripoll que potser en tenen un altre? Quan nosaltres vam entrar hi havia 3 convenis amb 3 mitjans diferents. Els altres convenis estem parlant de volums de 40 i 50.000 euros, no de 2.000 o 2.500 euros, i era una partida pressupostària que no incluïa només difusió de fires i d'esdeveniments, sinó que comptava amb una sèrie de privilegis a darrere, entrevistes al batlle personalitzades, facilitant amb anterioritat les preguntes. Per tant, nosaltres vam erradicar aquesta pràctica perquè consideràvem que això és prevaricació, que és utilitzar fons públics per una finalitat partidista o electoralista, i per tant vam eliminar aquestes partides. Però sí que, com dic, vam deixar aquelles que serveixen per patrocinar els actes que fem a la nostra vila. I en aquest sentit hi ha la partida de Girona Notícies i hi ha pagament de factures puntuals a d'altres mitjans per fer aquesta difusió dels esdeveniments. Sí. Jo li volia preguntar, vostè ha dit que emprendran accions legals. Quines accions legals concretes emprendran? I després, més enllà del vídeo, hi ha una imatge, que és de la que parteix el vídeo. Li volia preguntar si vostè condemna aquesta imatge o què li sembla la imatge, perquè el vídeo, vostès diuen que no l'han generat, però la imatge sí que parteix d'aquest mitjà al qual l'Ajuntament. Per tant, què n'opina de la imatge
i quines són les accions legals concretes? Bé, jo quan vaig veure la imatge a mi personalment no em va agradar, motiu pel qual no vaig repiular la notícia, que totes aquelles notícies que penso que poden donar cobertura al nostre projecte polític les repiulo, i en aquest cas no ho vaig fer perquè a mi personalment la imatge no em va agradar. D'aquí haver de condemnar la fotografia emprada per un mitjà privat, doncs tampoc ho veig. Han insinuat que era el senyor Puigdemont mort i jo el cim. Ningú diu que allà hi hagi un mort, simplement jo interpreto, i segons el titular de la pròpia notícia, que hi ha una derrota electoral de Junts gràcies al creixement electoral de l'Aliança Catalana. Per tant, això dels morts, jo crec que hi ha gent que té la pell molt fina i vol veure-hi més del que realment hi ha, però en qualsevol cas no crec que sigui necessari que jo condemni aquesta fotografia d'un mitjà privat. En tinc prou amb, si no m'agrada, no compartir-la. I també voldria manifestar que em sembla lamentable que els mitjans públics i privats d'aquest país no es facin ressò de cap de les polítiques que apliquem, de tot el que arribem a aconseguir, i que en canvi a la mínima que troben l'espai o l'escletxa per intentar desprestigiar-nos hi hagi aquest ressò mediàtic per una notícia que ha saltat i que nosaltres realment n'hem tingut coneixement per les repiulades, com he dit abans, dels regidors i dels diputats de Junts per Catalunya, perquè nosaltres ni tan sols havíem detectat la polèmica. No m'ha respost de les accions legals concretes que prendran. Sí, el nostre equip d'advocats està valorant, perquè es considera que hi ha hagut l'ús indegut de la meva imatge pública i, per tant, s'ha produït una degradació del meu càrrec públic amb clares intencions de desprestigi personal, i, per tant, estan avaluant quina és la millor fórmula d'afrontar-ho, però en qualsevol cas volem arribar fins al final i volem que s'esclareixi qui ha fet aquest vídeo i qui l'ha difós. Per tant, són contra el mitjà que ha utilitzat la seva imatge? No, la denúncia és contra l'usuari de X, que és un usuari anònim, que ha utilitzat aquesta imatge i li ha donat vida posant-me una pistola als dits i simulant un assassinat. Evidentment, aquest és el vídeo que nosaltres denunciarem per considerar que realment fomenta l'odi i, evidentment, no s'adiu amb el nostre tarannà polític. Si no hi ha cap més pregunta, doncs moltes gràcies. Adéu-siau. Sí, digui'm. Es volia preguntar que l'abogat de Carles Puigdemont ha dit que en aquest cas tenien por per la seva seguretat. Què opina vostè? Jo crec que hi ha gent una mica poruga, perquè jo també n'he rebut i bastantes més d'amenaces de mort per internet i jo vaig segura pel carrer. Per tant, el que es posa en el món polític ja saps que no agradaràs a tothom, que generaràs animadversions i que hi haurà 4 sonats que diran coses. Ho acceptes i tires endavant, perquè si hem d'anar amb aquesta por i demanar una escorta cada cop que algú ens diu alguna cosa a Twitter, goita, millor ens quedem a casa i fem magdalenes i prenem un suc de pinya. No sé si hi ha cap altra qüestió. Doncs gràcies.